líder nos permite acercar el talento joven a las zonas rurales, luchar contra la despoblación rural y ayudar al desarrollo económico de nuestras empresas. Llavors em va anar molt bé poder trobar unes pràctiques, perquè a mi m'agradava la idea de poder desenvolupar les ciutats petites i els pobles petits. Nosaltres vam conèixer el líder quan ens van proposar de fer un estudi energètic. En principi nosaltres érem una mica reticents a tot això i ens vam donar compte que ens ha anat molt bé. Tot és així que podem demostrar que hem fet un ahorro energètic d'un 20%. Projekt přes místní akční skupinu nám pomohl rozvíjet zelenou energii, kterou dodáváme do národní sítě. Le GAL a mis en place une démarche innovante en regroupant tous les petits propriétaires forestiers pour pouvoir travailler avec eux, faire produire la forêt, la rentabiliser. C'était un changement radical.